La barriada de Corea, a Palma, es troba en fase de rehabilitació. Els edificis del primer bloc ja estan totalment buits i és que fa una setmana que s'han reallotjat els darrers veïnats. El barri es continua demanant la demolició, però Cort ja ha decidit rehabilitar. Ha passat més d'un any des que varen sortir els primers veïnats desallotjats per rehabilitar Corea. Ara ja no hi ha ningú en tot el bloc de l'edifici que serà el primer a veure transformada la seva fisonomia. Avui es fan les darreres proves per comprovar l'estat del formigó a l'escala de cases que varen ser desallotjades fa una setmana. Estamos haciendo catas, estamos picando pilares, jáceras y revisando que el edificio esté en condiciones y se puede caer, no se puede caer. De momento lo que estamos viendo es que está bastante mal. Això sí, segons el Consorci Riba i l'arquitecte que du a terme el projecte, l'estructura bàsica està en bon estat per dur-ne a terme la rehabilitació. Els veïnats, però, no ho tenen clar. Siempre es mejor tirarlo todo abajo y hacerlo de nuevo, porque siempre la estructura será vieja, toda la vida. Muy bonito por fuera, pero por adentro está todo podrido. Cuando las tiren abajo me pegaré una borrachera. Aquesta dona té més de 80 anys i ha passat mitja vida en aquest pis. Ara vol tornar. Yo voy a venir aquí. Yo esta casa la estrené y quiero morir aquí si puedo. Y si no puedo, mal asunto. La rehabilitació integral del barri no es percep més enllà del cartell, però no tot són crítiques als responsables polítics. Por ejemplo, las basuras que las tenemos enfrente, en vez de coger y abrir el contenedor, las tiran fuera. Entonces, a nosotros mismos lo estamos perjudicando, no hay otra vuelta de hoja. El projecte inicial era per desenvolupar en els pròxims 12 anys a ritme de dos blocs d'edifici per any. Ja ha passat un any i encara no s'ha començat a rehabilitar el primer bloc.